Gràcies per haver vingut a aquesta jornada. És una jornada que hem organitzat des del postgrau de dinamització local agroecològica que fem des de l'Autònoma. És un curs de postgrau que ara està per la 5a edició i que va aparèixer arran de la reunió d'una sèrie de gent en 2012 de persones implicades en moviments per la sobirania alimentària i agroecològics d'arreu de l'Estat i que es va fer un seminari a les instal·lacions de l'IGOP, de fet, l'Institut de Recerca de l'Autònoma, de la qual va sortir una llista de propostes i una de les propostes era fer una formació que servís per dinamitzar l'agroecologia al territori. Llavors, el postgrau que tenim l'organitza entre l'IGOP i l'ICTA. L'ICTA és l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental i està dissenyat bàsicament per agafar un territori, que pot ser un municipi, una comarca o una conca alimentària, podríem dir, i identificar les persones i els actors locals que poguessin col·laborar en un projecte agroecològic, juntar-los i animar-los i acompanyar-los en el desenvolupament inicial del projecte. Per tant, de fet, quan el vam crear vam tenir algun problema amb el rectorat perquè ens deia això, que realment què és? És una cosa d'econòmiques, és de veterinària, és de ciències ambientals, és de ciència política. De fet, era una mica de tot. Al final penja de la Facultat de Ciències, però podia estar a qualsevol de les altres facultats. Bé, de fet, els que sou aquí, imagino que molts ja esteu en aquests àmbits i sabeu la gran transversalitat i interdisciplinaritat que es requereix per tirar endavant aquestes coses. El postgrau de dinamització local agroecològica, com dic, ara estem a punt de començar la 5a edició i bàsicament es centra en proveir metodologies de recerca i metodologies participatives per poder dinamitzar un grup de persones amb un objectiu agroecològic i té dues branques principals, que seria la de la recuperació de coneixements tradicionals i la de xarxes alimentàries alternatives, perquè entenem que el desenvolupament rural del futur hauria de centrar-se molt més en l'activitat agrària en els territoris, cosa que històricament s'ha deixat com per impossible per l'agricultura per generar un món rural viu. I, a més, algú que es dediqui a produir aliments ha d'estar ja vinculat o ha de procurar vincular-se amb el consum més proper o amb la societat més propera. Bé, dit això, sabem que ja des de fa dècades hi ha experiències agroecològiques al territori català en particular, però també durant molt temps han sigut experiències que cadascú ha fet la guerra pel seu compte. Llavors, per fer un salt d'escala cal articular-se d'alguna manera i pensem que amb les metodologies i els enfocaments que proposem això és més factible. Dins d'aquest salt d'escala, un dels elements claus és el paper de l'administració pública, no només com a organitzadora de subvencions o similars, sinó també com a gestora de col·lectivitats com els menjadors escolars, com les residències de gent gran, com els hospitals. Hi ha tot un seguit d'institucions que depenen del criteri públic que podrien constituir una base adequada per garantir una producció agroecològica a nivell local. Llavors, per això, dins dels diferents temes que vam estar pensant per fer aquesta jornada, vam triar el dels menjadors ecològics. Tot i això, ja hi ha una llarga experiència de menjadors ecològics, tampoc no direm res nou, però ho intentarem. I de fet jo crec que sí que direm alguna cosa nova perquè justament a la Universitat Autònoma de Barcelona hi ha un grup de recerca que es diu Gresca, que ara us explicarem què significa, ella de Mariano Espinet i del Germán Llerena, que són d'aquest grup de recerca que està situat a la Facultat de Ciències de l'Educació, amb els quals també col·laborem dins de l'Autònoma en altres projectes,
i ells han desenvolupat allà una línia pedagògica en la qual els espais de menjador i els espais de pati, els horts escolars, poden constituir un punt clau de transformació de la docència i de la mirada crítica dels alumnes i moltes coses que ara us explicaré. Bé, la jornada té 4 ponents, més o menys tenen mitja hora cadascú, per tant en 2 hores faríem. A l'acabar farem el debat, tot i això, a l'acabar cada una de les ponències podem donar un parell de veus o de paraules si algú vol preguntar alguna cosa molt precisa sobre això. Si no, si és una cosa més genèrica, ho podem reservar al final. Això sí, a les 8 en punt hem de marxar, perquè tenim l'acord amb la casa que tancarem a les 8. Bé, la primera persona serà Núria Bernat, de l'entitat Justícia Alimentària, que està per aquí i que gairebé podries acabar de presentar tu i així ja seu al mig. I li van demanar una mica de visió històrica també de l'assumpte, però al final se centrarà més en les possibilitats de compra pública que hi ha a dia d'avui.